Hola, bones, soc Esther Aguilar, visc a Talarn i soc enginyera agrònoma i em dedico des de fa més de 10 anys a una empresa que realitzem tot tipus d'obres hidràuliques. Hola, soc la Sandra Rigol, de Tremp, enginyera tècnica industrial i treballo a l'Ajuntament de Tremp com a enginyera municipal. Soc l'Anna Corona Puyaner i soc enginyera industrial. Actualment treballo en una empresa, és una cooperativa de gestió energètica. Vaig estudiar enginyeria tècnica industrial a especialitat electrònica industrial. Sempre m'havia atret així el món industrial perquè el meu pare era tècnic de manteniment i, bueno, vaig aprovar la selectivitat, havia de triar universitat i com que ja estava allí vaig dir, bueno, ho provaré. I me vaig decantar per l'electrònica, perquè el meu pare era hidràulic pneumàtic i, bueno, xerrant amb ell em va convèncer, entre cometes, que el món anava cap a l'electrònica, no? Més que cap a la part més mecànica i, bueno, per això em vaig decidir. Jo vaig estudiar a l'Institut de Tremp, després del batxillerat ja me'n vaig anar directe a la universitat. Vaig triar enginyeria industrial perquè m'agradaven molt les matemàtiques i la física. Quan vaig acabar la carrera vaig veure que m'agradava el tema de les energies i vaig fer un màster en energies renovables. Després també vaig fer un postgrau en gestió de projectes i després ja em vaig posar a treballar. Vaig estudiar a l'Institut de Tremp, vaig fer BUP i COU i després vaig anar a fer la carrera d'enginyera agrònoma a Lleida. Bueno, no era la meva primera opció, però per nota vaig entrar a la segona opció, que era enginyera agrònoma, i en realitat vaig fer la tècnica, que era una especialitat d'indústries agràries i alimentàries. I ben bé no em decantava tant per la vessant agrònoma, sinó més per la vessant d'indústries alimentàries, que després vaig anar transformant més a la vessant més agrícola i per això vaig fer la superior. No. Tot era molt del món de les arts, d'ensenyament, però cap a la branca tècnica no. Recordo que la majoria de noies que hi havia se'n van anar cap a la branca mèdica, no? A estudiar carreres com infermeria o biomedicina, química, fins i tot, que ja és també una mica més tècnica, però enginyeria industrial recordo que jo i una altra noia. Noies que fessin enginyeria... estic pensant i crec que no. A la meva classe, per exemple, quasi tot eren nois, potser hi havia un 10% de noies. De 50 persones hi havia 5 noies. Les classes eren d'unes, crec recordar, entre 80 persones o així. Eren grans les aules. Crec recordar que érem 5 noies. Sí, eren poquetes. Just a la meva especialitat sí, eren més noies que nois, però perquè era com una especialitat d'indústries agroalimentaris i just allí era majoria de noies. El que passa que a mesura que hi havia altres especialitats, la més d'agropecuàries o forestals, llavors sí que hi havia més nois, però a la meva especialitat, a la tècnica, eren més noies que nois. Sí, tenia professores, sí. També pot ser per la tècnica més, per això, perquè eren més... Però sí, tenien professors i professores, no et puc dir... Potser hi havia més professors, però no recordo unes quantes professores, sí. No recordo a cap professora. Recordo els professors... Potser en vaig tenir, però conscientment ara no en recordo cap. La majoria dels professors eren homes. I, per exemple, sí que recordo una professora que era la professora de química, però potser només una entre tots els professors de la carrera, i justament de química, que és com la branca que se'n va més cap a la branca més científica, no? I que fuig de la tècnica. L'ambient era totalment masculí, era un món d'homes i inclús després es va veure reflectit al món laboral. El tema dels companys majoritàriament sempre han sigut masculins, no femenins, tot i que cada vegada n'hi ha més i sempre hi ha hagut alguna companya noia, però el món industrial, vull dir, venia de l'home. La dona no tenia lloc allí. I jo recordo els inicis
que la gent era una mica reàcia quan veien una noia de dir sí, me tens tu, vull dir, jo recordo actituds així, però penso que això ara quasi, bueno, ha desaparegut, no mai m'he sentit ara així últimament que algú digui que perquè l'està tenint una noia, no? Vull dir, al contrari, penso que la gent està igual de gust si la tenen un noi o una noia, i no penso que hi hagi cap, perquè no és una feina que dius que hi ha d'haver un esforç físic i per tant sí que s'ha d'imposar l'home davant de la dona, no, en quant a coneixements no. Sí que és veritat que hi ha molts sectors els que estan dominats per homes al món laboral, però bueno, jo tinc l'esperança de que això estigui canviant i de que en un futur, doncs, un futur proper, que puguem ser iguals. La cosa s'està canviant. Quan jo vaig començar, l'empresa era l'única noia, a part de les administratives, i ara, com a tècniques, no som 50-50, però sí que som un 40-60, No, totalment. Jo crec que no té res a veure amb temes de gènere, sinó que té a veure amb temes d'afinitats. Si a una persona li agrada el que fa, ho farà millor que una que no li agrada, no? Jo crec que he tingut les mateixes oportunitats que un home per trobar feina, i és més, crec que ara hi ha molt bones oportunitats per dones, perquè el sector busca dones. Què és el que s'hauria de fer per trencar aquestes pautes que ja hi ha establertes? Pues no les sé, jo realment animaria la gent, i ja et dic, és que després un cop estàs al món laboral no hi ha cap mancança, penso, en quant a ser dona per poder realitzar aquest tipus de feines. No, vull dir, inclús penso que és positiu, vull dir, jo penso que en qualsevol feina és positiu que hi hagi paritat, perquè cadascú té una forma, no som iguals, i cadascú té una forma de veure les coses i d'interpretar-les, i penso que això és positiu, no?, dins d'una empresa que hi hagi aquesta paritat. El fet que en el cas de que vulguis decidir ser mare, vull dir, és el teu cos, no?, el que porta aquesta feina, i se veu repercutit a nivell de l'empresa. Llavors, bueno, no sé, això ha costat molt, o està costant molt d'acceptar. Llavors, sí, el fet de ser dona ha sigut una mica difícil, i més amb una franja d'edat en concret. Sí. Les dones valorem més la conciliació familiar que els homes, i llavors aquesta part d'horaris, en quant al departament de producció, són horaris molt més llargs, començant amb unes hores molt més d'hora al matí, acabant molt més tard a la tarda. Potser les dones ens aturem a l'hora de créixer professionalment amb etapes com la maternitat, o que donem més importància a altres àmbits de la vida i no tant a l'ambició professional, no? Penso que és un esforç, no?, després de la maternitat, continuar lluitant per la teva carrera professional, però val molt la pena. Sí, m'agrada molt la meva feina, m'agrada molt el que vaig estudiar, i m'agrada on m'ha portat. Sí, per mi és molt positiva en quant a coneixements socials i les vivències, i també l'oportunitat d'anar a viure en una altra ciutat completament sol, sense conèixer ningú, i haver-te de fer com la nova vida allí. Per mi va ser superpositiu, i estar en un pis, compartir-ho amb altres nois i noies, i en quant a coneixements, doncs també, sí. Vaig acabar la tècnica pensant que em faltava tindre més coneixements, vaig decidir fer la superior, però després t'adones, un cop t'incorpores al món laboral, que realment on aprens és treballant. A mi m'agradava el que jo estudiava i ho vaig disfrutar molt, i realment a vegades ho penso, que em fa llàstima que tan poques noies puguin disfrutar d'uns estudis com aquests, que són tan enriquidors i a mi em van agradar tant. Jo li diria que no tingui por, perquè de vegades està com molt mitificat, no? Ostres, una enginyeria, sembla que sigui aquí, i no, al final tot ho podem fer, i ho podem fer igual noies que nois, i que penso que està bé formar-te, perquè mai se sap a la vida, que després igual no ho fa servir, però que per mi va ser una experiència molt maca, ja et dic, a nivell social i a nivell d'aprenentatge, i que jo animaria això, que no tinguin por, d'estudiar la carrera que els agradi, per molt que
les estadístiques marquen que hi hagi majoria masculina, que després no hi ha cap problema a l'hora de trobar feina, que al contrari, jo penso que es valora dins de les empreses que hi hagi aquesta paritat, perquè penso que cadascú aportem la nostra part. Jo crec que està evolucionant, a veure, li falta i no ho sé, pues, segurament a nivell de presència, d'imposició, vull dir, encara a dia d'avui segurament imposa més un home que una dona, no? Depèn com sigui, però jo crec que grans empreses tenen directives que ho estan fent superbé, inclús potser està millor i tot, no? Perquè com que sembla que ho hagis de demostrar, però no, vull dir, estamos ahí, sí, sí.